Els bombers de la Generalitat han donat per estabilitzat l'incendi del Coll de l'Alba i ja avança cap a la fase de control. El foc ha cremat 86 hectàrees a la serra de Cardó Boix, totes de massa forestal i amb un 80% dins de l'espai natural. Una afectació menor a l'esperada i que ha anat millorant a mesura que avançaven les hores i les tasques dels bombers. Després de la reunió que han fet les diferents autoritats amb els bombers i els diferents agents que han participat o estan participant en aquest incendi del Coll de l'Alba, podem dir, no?, que en aquests moments el foc ja està estabilitzat. Si tot continua funcionant de manera com pensem i correcta, podrem parlar que el foc ja està controlat i, per tant, diguem-ne, no?, que l'afectació que este matí ens preocupava ha anat millorant en funció del dia i que a hores d'ara, pues, estem ja en aquest moment que ara us comentava. Pel que fa a les causes de l'incendi, els agents rurals treballen amb la hipòtesi que la causa del foc hauria estat per la crema de restes vegetals agrícoles que incomplien les mesures obligatòries de prevenció d'incendis. A hores d'ara, els agents ja tenen identificada a una persona amb relació a la seva possible implicació en les causes del foc. Hem determinat l'àrea d'inici i ahir hem trobat evidències d'una activitat de risc, que és la crema de la poda i crema de restes vegetals de l'olivera, no? I hem vist diverses fogueres que estaven calentes, per tant era una activitat recent, i tenim una persona identificada que encara estem treballant per a poder parlar amb ella i tal, i és la hipòtesi principal sobre la que estem treballant. Bombers ha destacat que no hi hagi cap afectació personal, més enllà dels 6 desallotjats per prevenció. També alerta sobre la situació crítica en què es troba la vegetació a les Terres de l'Ebre, de cara a la temporada d'incendis forestals que comença la propera setmana. Cal destacar que no hi ha hagut afectacions a cap tipus a cap persona, per tant sempre és una notícia que ens hem de felicitar i que no ha sigut un gran incendi des del punt de vista de la superfície, però que sí que ens dona una idea en quina situació tenim la vegetació en bona part de Terres de l'Ebre, i això és una mica un avançament del que podem arribar a tindre durant aquest estiu si la precipitació o les pluges no ens visiten més sovint abans de que comenci aquesta campanya, que de fet començarem a finals d'aquesta setmana. A les tasques d'extinció han arribat a treballar fins a 9 mitjans aeris, 37 terrestres i un centenar d'efectius, que s'han anat retirant progressivament a mesura que avançava el control del foc. Tot i això, continuen treballant tota la nit per refredar la zona i evitar represes, sobretot abans de la jornada de dijous, on s'espera vent de mestral.